Jordi, a quins reptes s'enfronta la banca des del punt de vista d'un director de riscos? Doncs el repte bàsicament és un, és la millora contínua de l'experiència client. I aquí estic parlant de temes d'agilitat, estic parlant de tractament personalitzat, estic parlant d'eficiència i, per suposat, des del punt de vista de riscos, de rigor. I de quines palanques disposeu per això? Doncs disposem bàsicament de 3 palanques a hores d'ara. La primera és intel·ligència artificial. CaixaBank té un esperit innovador, està amb el seu ADN, i des del punt de vista de riscos estem fent servir intel·ligència artificial, vam ser pioners amb l'ús d'intel·ligència artificial. Aquí estem parlant de desenvolupament de models que cobreixen tot el cicle de crèdit, des de l'admissió, seguiment, monitorització i recuperació. Ús intensiu de dades, internes i externes, sempre salvaguardant tots els principis d'ètica i de privacitat. Intel·ligència artificial, el primer. El segon? El segon, jo diria digitalització. Digitalització per poder oferir al client la possibilitat de contractació autònoma i desassistida de qualsevol producte o servei. I això, evidentment, redunda en agilitat, amb la millora de la seva experiència i des del punt de vista de riscos, tot el desenvolupament necessari de models de preconcessió que possibilitin aquesta contractació desassistida. En portem 2. El tercer? El tercer, jo diria que és la sostenibilitat. I aquí estic parlant no només des del punt de vista experiència client, sinó de la societat en general, compliment d'objectius de desenvolupament sostenible, estic parlant de temes de governance, cultura, valors, estic parlant de temes socials, amb la inclusió financera, microcrèdits, ajudes a clients en situació de vulnerabilitat i, finalment, tot el tema de canvi medi ambient i canvi climàtic, identificació dels riscos que se'n deriven i, per suposat, acompanyament al client i a la societat en general amb aquesta transició cap a l'ús d'energies més sostenibles. Moltes gràcies, Jordi. De res.